Hola, Margarita. ¿Tú sabes que los Reyes Magos son los padres? ¿Y tú sabías que tu madre es una puta? No et perdis els capítols de La Niña Repelente. ¿Qué dice? La Garrotxa és una de les comarques catalanes més conscienciades amb el voluntariat. Unes 600 persones realitzen cada any tasques de voluntariat a aquesta comarca. Des de fa 7 anys, Creu Roja signa un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot per treballar plegats per promoure el voluntariat. Per aquesta raó, per 7 anys consecutiu, la Creu Roja es farà càrrec de la informació, captació, formació i gestió de voluntaris per a les diferents activitats organitzades. Com a SIC tenim també un servei de borsa de voluntariat, al qual podem donar suport a entitats, administracions que per un dia puntual o de forma continuada necessitin voluntaris, no? Veiem que els números de Creu Roja en quant a voluntariat, en quant a desplegament de campanyes, sempre són en diferència molt, molt importants, no? Nosaltres som capaços doncs, a recollir a nivell del gran recapte gairebé com una ciutat gran com Girona, potser no tant, molt menys, però sí que en quant a números de població sempre és veritat que realment som una ciutat molt voluntariosa, molt, molt implicada, no sé. Amb totes les campanyes que es fan, la resposta sempre és brutal. Tot i que any rere any hi ha més voluntaris a casa, també hi ha més demanda, sobretot des de l'inici de la situació de crisi econòmica que viu el país. Veníem d'uns anys en què fer projectes era molt divertit i molt bonic, perquè tot anava enfocat doncs, a prevenir, no? A prevenir i educar i a sensibilitzar. Fèiem molts de temes això de prevenció de drogues, de sensibilització en temes de pau, temes així molt més bonics de treballar, no? I ara, doncs, quan has de tornar doncs, a posar, doncs, a calçar-te, no? I posar molt d'èmfasi en la campanya de joguines, no? Que sabem que hi ha nens que no rebran ni una joguina en tot l'any. Aleshores, sabem que aquestes campanyes són més importants que mai i que és molt important doncs, que les fem. Aleshores, bueno, és veure la realitat des d'una altra banda que no, abans no estàvem acostumats. Per fer de voluntari només cal posar-se en contacte amb el Servei d'Informació i Captació de Voluntaris mitjançant el 972 27 22 22, al correu electrònic voluntariat.lagarrotxa@creuroja.org o bé dirigir-se a la seu de Creu Roja a l'Avinguda Hondures, número 3 d'Olot. Margarita, ¿tú sabes que los Reyes Magos son los padres? ¿Y tú sabías que tu madre es una puta? No et perdis els capítols de La Niña Repelente. ¿Qué dice? See how love flies out the door. Money makes a bird, four arms a bird, four arms a bird. Money makes a bird, four arms a clinking, clanking sound. Money, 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 get a little, get a little. Clinking, clanking, clunking sound is all that makes a bird go round. Makes a bird go round.